Bé, el motiu de la presentació d'aquest prec és perquè han augmentat d'una manera important les demandes ciutadanes respecte a la instal·lació de càmeres de videovigilància. És una reclamació que hem vist en barris com la Trinitat, en determinats llocs de Ciutat Vella, el Raval, el Gòtic. Nosaltres, al nostre grup, ja hem dit moltes vegades que no defensem una generalització d'aquest sistema, però des del nostre grup també hem manifestat que estem a favor de la utilització de sistemes de videovigilància que ajudin a garantir la seguretat i la resolució dels delictes. Entenem també que és un instrument vàlid de prevenció i un complement a la policia desplegada en el territori. És a dir, no creiem que la videovigilància hagi de suplir, hagi de substituir la presència de Guàrdia Urbana, sinó que l'ha de complementar. Hem pogut comprovar també personalment que és un sistema que funciona en altres ciutats europees i que ha comportat una important disminució dels delictes. Aquestes càmeres poden ser útils per visualitzar els següents aspectes: llocs amb problemàtiques d'incivisme, llocs on es produeixen tràfic i consum de drogues o llocs de pas o estacions de transport considerades potencialment perilloses. És evident que tot això s'ha de fer amb el màxim de garanties, amb totes les garanties legals i amb tot el respecte per la intimitat de les persones. En aquest sentit, la nostra proposta és això, demanar que elaborin un estudi que indiqui els punts de la ciutat que són susceptibles d'instal·lació de càmeres de videovigilància i que les conclusions d'aquest estudi siguin presentades en aquest Consell Plenari. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Respon la regidora Assumpta Escarp. Alcalde, no es tracta tant de fer un estudi, sinó amb una visió d'una seguretat més integral, com abans definíem, anar puntualitzant lloc per lloc, cas per cas, i amb tots els arguments legals, com vostè diu, la necessitat d'aquesta complementarietat de les càmeres de videovigilància. Miri, jo els he contestat moltes vegades a la Comissió de Seguretat i de Mobilitat d'aquí l'Ajuntament explicant que nosaltres no estem en contra de les càmeres, al contrari, creiem que també són un element de prevenció dins d'un model, com els deia, de seguretat molt més ampli i que el que fem és, cas per cas, anar analitzant el que hi ha. Aquest govern, l'any 2001, va ser una de les primeres ciutats espanyoles en instal·lar càmeres de videovigilància. En aquell moment, i jo sí que me'n recordo perquè ja hi era, tot i que no estava sentada aquí, vostès no ho van recolzar. Deien que acusaven d'instal·lar càmeres per estalviar Guàrdia Urbana i deien que només la Guàrdia Urbana podia evitar el delicte. No els hi vaig sentir en cap moment parlar de complementarietat. Ho van fer a la plaça George Orwell, al carrer Escudellers i al carrer Princesa. En aquest moment estan en estudi i algunes ja en tramitació a altres punts del districte de Ciutat Vella i també del districte de Sant Andreu. S'ha enviat ja a la Generalitat de Catalunya la demanda i l'autorització per la instal·lació de càmeres a la Rambla. Per tant, jo crec que no és un tema d'un estudi, sinó de cas per cas i sempre seguint els principis que marca la llei, el principi de proporcionalitat, l'anàlisi de situacions concretes, l'existència de risc i, sobretot, la protecció del dret a l'honor, a la imatge i a la intimitat, que és quan s'ha de plantejar les càmeres de videovigilància. Moltes gràcies. Senyor Forn. Vostè sap perfectament que jo soc regidor des de l'any 99, porto els temes de seguretat i com a mínim des de l'any 99 aquest grup municipal ha tingut exactament la mateixa teoria sobre el tema de les càmeres de videovigilància. El que sí hem dit, perquè vostès la seva acció era molt diferent, era que havien de ser complementàries als cossos de Guàrdia Urbana. El que no ens servia era potser la seva voluntat expressada per vostès de que una càmera substitueix un Mosso d'Esquadra o un Guàrdia Urbà. Contra això nosaltres sempre hi hem lluitat, no és la nostra tesi. El que a nosaltres ens sorprèn és que posin tantes pegues quan hi ha demandes ciutadanes. En canvi, podem veure com BCM, a través del Centre de Control de Mobilitat, ens anunciava fa pocs dies que es posarien un miler de càmeres en els aparcaments. I l'explicació que ens donava el senyor Roig, el responsable de BCM, diu que bàsicament és per dissuadir els delinqüents. Miri, aquesta és la demanda que fan els ciutadans i aquesta és la demanda a la que vostès constantment s'hi oposen. Per què? La pregunta és la següent. Per què sí a les dependències municipals? Per què sí en els llocs on l'Ajuntament hi té un local i en canvi els veïns no poden o tenen tantes dificultats per tirar-les endavant? Gràcies. Gràcies. Senyora Escarp. Jo també hi era, no feia seguretat, però li juro que hi era, i suport, jo diria que més aviat al contrari. Totes les demandes que s'han expressant, siguin del districte de Sant Andreu
o siguin del districte de Ciutat Vella, perquè li he dit abans, si m'hagués escoltat, estan tramitades, o estan en procés o ja s'han enviat a la Generalitat de Catalunya. Per tant, no és un tema de negació, és un tema d'anàlisi, de fer-ho ben fet i de tramitació allà on sigui. I no confongui. Una cosa són les càmeres de videovigilància i les càmeres de seguretat, que la llei és molt clara. Només els cossos i forces de seguretat són els que tenen capacitat per posar-les, gravar-les i establir el moment i el temps que durarà la gravació. La resta són com les càmeres de trànsit, no tenen capacitat de gravació, són senzillament de visualització.